Espera, va. Bueno, a ver, això és una putada improvisada que ja estem fent a Coslea. Bueno, amigos, enseñaremos a putear a Costea. Però vas trinxant coses. Vols ajudar-nos, Vicent? Agafa una mica de paper. Escampa bé. Però escampa-li més, tio. Tira i petarra també. Tira, vinga. Trinxa coses també. Sí, per aquí hi ha un... festival. Important triturar bé el material. Bueno, que sàpigues que Perquè aquí així és més complicat recollir-ho. Més trencat està, més tarda de recollir. Espera, que hem de fer un plano general de l'habitació. Bueno, això en teoria és el llit, però aquí hi ha una coveta o alguna cosa, no sé. Aquí hi havia un llit abans. Sí, el llit està a la taula, no em toquen massa. Podem començar a treure paperets de col·locar els campats-li tots. No, home, no. No, allí està paperets. Bueno, allí està una manta, aquí el coixí, de llonces, espasa, aquí col·locar. I que copeta! I aquí està no sé, segura, l'enquadernadora. Bueno, això és l'enquadernadora, està sombra aquí. Sabatilla. La jaqueta. Important, una pel cul. I tot això d'aquí encara, tots els papers. I aquí dalt què? I aquí dalt què li posem de col·lega? Calçotets? No en té calçotets per aquí, tio. No, sí que en té, espera't. Jo! Espera't. A veure si té calçotets o alguna cosa per aquí. Calçotets. No. Pirata! Si no té calçotets, aquesta colla. Que guarro. Què li podem penjar, Cuidado. Agarra un pelín de cintes d'experimento de aquí. Tens, ajuda'm a ficar un pelín per aquí. Se'n va desquadrar. Una curació. Ja veuràs. Després d'aquí mos fotrà fora del pis, hòstia. Que sec. Ai. Quina merda de vídeo estic fent. Ja. Que bona queda, això. Ja, no em vol. Ara li podíem canviar tots els DVDs de Son Goku. Podíem canviar tot genom. Canviar lo 35 al 12 i tot així. Bueno, amigos. Alguna, amigo. Bueno, aquí està la putada jefa que li volíem fer. Que era... Fotria els condons. Però... 12 més 2. Que els necessitaràs. 12 més 2. Aquí hi ha 2 que sobren. Jo crec que es foren 14. Joder, tio. Estic mirant d'èxito com estaven. Sí. I si escampem les seves pentarres? Jo crec que ja n'hi ha prou. Sí, jo trobo que sí. Ara això sí, tanquem la porta. Ara tanquem la porta i fiquem una senyora. ¿Será un follón? Se ha habido un follón. Sí, ja ens podem retirar. Sí, ja ens podem retirar de sus aposentos de Costea. És una nota. Fica-li, se ha habido un follón. Ara és capaç. I la pissarra què? Com? Li desenquadernem i li deixem en terra, ja? No, que la té tornillada, tio. Igual li dibuixem de pissarra. Ah, doncs han dibuixat de Costea, va. Dibuixa calcetinets morts. Com és una calavera pirata? Com és una calavera pirata o què? Però així. Aquí no tindràs puesto per escriure. Se va, Ay, qué fuerte. Què més? Alguna putada més? Ja està. Està bé, no? Suspès. Suspès. Patata, salsa brava, fabada. ¿Heu ficat aquí? Avui. L'examen d'avui. ¿Y hoy? Escola oficial d'idiomes. Joder, tía. Explica. ¿Y dónde hay que escola, Això, I aquí hi ha un quadre que podem tombar. Saps?
Treballs normals. Que aquí hi ha un quadre que podem ficar al revés. Anem. Doncs va. Tot això que puguem fer. Tot el que poguéssim fer. Fica-li el peó. No que li fica al revés. Que XGP... espera, després li podem descarregar un pòster d'una paia o alguna cosa? L'imprimim, si pot, li posem un de quadre, tio. Sí, home. I gasta tinta? Diu, no, no hi serà. Pues ja està. Bueno, passem. Aquesta, la putada de costera. Sí, mega improvisada, però... Està mal, Mega improvisada, però bueno, ja se li va un follon. Bueno, demà nos pegarà, saps? Demà. Au. Demà. Me vas tot matí amb ell, Me vas tot matí amb ell. Ja, bueno, és una putada, això ja. Corrents. Jo m'he donat un piro.